A les Illes Balears cada any hi ha 3.000 persones més diagnosticades de fibromiàlgia i en total són 30.000 les que pateixen la malaltia. Perquè la ciutadania conegui millor la situació que pateixen els afectats, avui s'ha instal·lat una taula informativa a l'Hospital d'Inca. A Maria i Leo fa temps que el varen diagnosticar fibromiàlgia, una malaltia difícil de detectar que produeix mal a les articulacions, fatiga extrema i d'altres símptomes que fan la vida de qui la pateix molt difícil. I tot i que els tractaments no són del tot efectius, el Ministeri de Sanitat no concedeix baixes de llarga durada. Avui, Dia Internacional de la Malaltia, s'ha instal·lat una taula informativa a l'Hospital d'Inca per recollir signatures per crear una plataforma que ajudi a aquests malalts perquè se'ls reconeguin els seus drets. Que tenemos derecho a que se nos trate de manera diferente, que se reconozca en todas las instituciones públicas y médicas que somos enfermos y que nos traten como tales, ¿no? Els afectats per fibromiàlgia ja sumen 30.000 a les Illes Balears, la majoria dones. Esto es un dolor constante, prácticamente no puedes hacer planes en tu vida, porque a lo mejor esta mañana estás bien y esta tarde estás que no te puedes mover. Tienes que ir pasando el día a día así como viene. Aquest divendres, al restaurant Can Llamel a Inca, s'ha organitzat un sopar en favor de l'Associació de Fibromiàlgia de Balears.